El Cugat Hotel s'ha convertit aquest dijous en l'escenari d'una trobada informal entre el Catalonia Innovation Triangle i la Generalitat. L'actual presidenta del Consorci, l'alcaldessa de Rubí, Carme García, s'ha reunit amb el secretari d'Indústria del Govern, Antoni Soy, per concretar els interessos comuns entre el CIT i la Generalitat. El principal repte del CIT és potenciar la col·laboració amb les administracions per poder ajudar les empreses de l'eix econòmic a sortir de la crisi. Jo crec que és una fase que és també intentar veure com tenim la col·laboració, la col·laboració activa, tant d'agents empresarials com a sindicats dels nostres territoris, i que tinguin presència, igual no com a socis, però sí una presència d'una mena de consell assessor, tant de les associacions empresarials i sindicals, com tu comentava, també la col·laboració amb les altres administracions, com pot ser la Generalitat, sobretot, i també Diputació o fins i tot Madrid. El teixit empresarial de Sant Cugat i en general de totes les ciutats del CIT és un teixit empresarial d'una indústria relativament moderna, relativament innovadora i bastant diversificada, no? I per tant, des d'aquest punt de vista, és un teixit industrial, insisteixo, no només de Sant Cugat, sinó també de Cerdanyola o de Rubí, doncs és un teixit industrial que molt interessant. Ara bé, també és veritat que sobretot les petites i mitjanes empreses estan patint molt durament la crisi, no? Tant perquè la demanda doncs ha baixat, tot i que ara sembla que potser es recupera una mica, com perquè doncs tenen problemes de finançament.